A la teva associació hi ha dones, però sempre parlen en públic els homes? A l'entitat es permeten acudits o comentaris de caràcter masclista? Creus que el moviment veïnal ha de defensar la diversitat sexual i de gènere? Algun cop has pensat que les ciutats no contemplen les necessitats de les dones, infants i persones amb diversitat funcional? Vaja, que només estan fetes pels homes? Aleshores, aquesta guia et donarà idees per transformar la realitat i construir barris violetes.